Wake up with the sun in the morning, go to sleep with the moon at night. Els aficionats a les maquetes de trens dominen un món on els veïns sempre són amables. Els amants sempre acaben junts. Allison, en tots els records més macos hi ets tu sempre, t'estimo. I jo a tu. I els trens sempre et porten als llocs llunyans on sempre t'havies jurat que aniries. Naturalment, a la vida res és tan polit i ordenat. Estaves promès amb en Nathan Adams, oi? Ho estava, sí. Sé allò que et va passar, l'accident. Hi va morir una dona que estava a punt de ser la meva cunyada. Hola, pare. Em fas patir. Vull recuperar la meva vida. Vull recuperar la meva filla. Necessito ajuda. Ja ho sé. Allison, ara no te'n vagis per culpa meva. Hi ha milers de grups, ja en trobaré un altre. Però per algun motiu el destí t'ha dut en aquest. Vinga. Últimament he perdut el control d'una gran part de la meva vida. Vaig enxampar la meva neta cardant amb un nen que semblava un home. Ei, Belinda! Aquest burro l'he trobat al llit amb la meva Ryan! Fora del nostre barri! Oh, d'acord, d'acord! Es pot saber què t'has fet als cabells? Els dilluns canvi d'imatge. És divendres. Ah. És increïble. La meva dona passava moltes estones aquí amb mi. Li agradava el xiulet. No sé com fer-m'ho. Demana esforç. He agafat un audiollibre d'aquells, com parlar amb un adolescent. I què tal et funciona? No penso parlar de sexe amb el meu avi. De debò? Perquè a mi m'encanta el tema. No me'n surto gens bé. Estaria bé fer alguna cosa divertida. Podem anar negociant amb taurons. Podríem dir, ole, taurons. Sabia que t'agradaria la idea.